Seran històries de Condà, seran històries. El Premi de Poesia de Proximitat s'emmarca dins de la campanya de Capravo Benvinguda a la vida, que a l'estiu s'ha ambientat a la mar Mediterrània i que vol apostar en valors com la cultura, la proximitat o la igualtat. L'idea és perfecta, intentar a través de la poesia i de la creativitat, com molt bé has dit, que tothom pugui expressar-se. I agrair a Capravo que confiï en Tossa i ajudar-nos a promoure la cultura amb un concurs com el que esteu promocionant. La veritat és que estem molt contentes de l'acollida que ha tingut el premi. En total s'han rebut més de 350 poemes. Helena vida al cel. Un blau mariner sense treva allunya la incertesa de l'hivern. Pentina la mandra, un sol ardent. I jaient sota l'ombra d'un arbre, un llibre, un sospir, potser una enyorança i un calmós estiu fent de recer. La llum de la lluna reposa sota l'ala de l'ocell que observa dalt la branca l'últim brindis de la nit. Més enllà de les cançons es retroben les mirades, les petjades a la sorra, els camins. Potser no tots fan cim, però fan vida. Obre la mà i pren el darrer most de la tarda. De nit només l'òliba vella el viatge irrigat de l'aigua. Tot és quiet en aquesta terra que no descansa. Al matí l'esclat verd i la mà que beneix aquesta arrel viva, ocre, fèrtil, meva. Teníem un seguit de fites històriques aquest any que volíem dur a terme. Amb una primera fita que vam iniciar a Viella, en aquest cas de la mà de la Ali de Sans, amb una peça musical que fins i tot ens va fer per nosaltres amb caràcter exclusiu, amb un jingle, i amb un acte també per celebrar amb els clients que vam fer com era el Capravo Fest a Viella. I aquest segon pas que vam fer amb la Ina, que busca promoure també la cultura des d'un altre aspecte, com era la poesia, ens atansa una miqueta més a aquests valors històrics que té Capravo de promoure la cultura. La gran quantitat de poemes rebuts demostren que la poesia és una manera diferent de veure i de sentir el món, i amb els temps complicats que vivim, la poesia és més necessària que mai. Les dones, amb el recer de la lluna i el vermell de la sang i d'aquest sol, estimem el cos i estimem la terra. Moltes gràcies.